tothom. Ara se m'ha caigut la caputxa aquí del micro. A veure, com a novetat avui, també us hem de dir que la conferència es retransmet per streaming, per tant, es podrà visionar i escoltar a través del nostre web. Una cosa que també m'agradaria comentar, vull dir, és que la conferència que fem ara és dintre del cicle aquest que hem fet d'activitats preparades per l'exposició de Deltebre, no? I en aquest cas a mi m'agradaria parlar una mica també en concret del Centre d'Arqueologia Subaquàtica que dirigeix el Gustau Vivar, no? A la passada conferència els que vau assistir vam tenir aquí també el plaer d'escoltar el Xavier Nieto, que havia estat el creador una mica del Centre d'Arqueologia Subaquàtica de Girona, i però sí dir que el Centre d'Arqueologia Subaquàtica de Girona, diguem, és un centre vinculat al MAC, però que té una especificitat prou important com per depassar abastament al mar del Marc, del MAC, perdó. I té aquesta especificitat perquè és un centre de recerca arqueològica, però també és qui té cura de l'inventari de l'arqueologia subaquàtica o humida, com li vulgueu dir. Per tant, és una eina important i també és l'ENS que fa tots els informes, tant pels estudis d'impacte ambiental, quan hi ha una obra, quan hi ha una obra en un port o alguna cosa així, a l'estudi d'impacte ambiental, el que acaba elaborant l'informe del que es pot fer i què no es pot fer, o si es pot fer, quines intervencions prèvies s'han de fer, és el cas. Per tant, jo crec que és un ens d'una utilitat cabdal, ja no tan sols per l'arqueologia, sinó una mica per la protecció del patrimoni arqueològic subaquàtic i una mica relacionat en tot el tema de la protecció i de les obres que es poden fer, diguem, en cales o a nivell de costa. Per nosaltres també el cas que està associat, jo diria que ja és un símbol i un emblema, que és el Tetis, el vaixell que feu servir per les investigacions, i jo crec que un altre element que també és important és el prestigi internacional que té el casc, que és un altre dels elements importants, diguem, en aquest centre d'arqueologia subaquàtica. Té un prestigi europeu, participa en projectes europeus, perdoneu, i bàsicament podem dir que també és el degà de l'arqueologia subaquàtica a l'estat espanyol, i això li dona una força important. El fet de participar en projectes europeus també és un element transcendental per entendre la importància del casc. I recerques a nivell català que està duent a terme actualment, tenim tot Deltebre, tenim Cap de Vol, Cala Cativa, tot el tema d'aigua blava, tot el tema fins i tot d'arqueologia subaquàtica experimental, no? D'aigua blava, que també és molt important. I tenim també ja algunes ja passades, com el llagut aquell de Tarragona, que va sortir, o de la Barceloneta, etc., tota una sèrie d'intervencions que denoten una mica la seva capacitació científica. Per tant, la seva transcendència és important i el nivell de feina, la qualitat de feina també ho és. Referent al Gustau, a mi m'agradaria dir, ell sap que jo sóc una mica fan de tot el que fa el cas, no? Dir que és una persona que és digne successor de Xavier Nieto. No era fàcil, ha mantingut el nivell que va tenir el seu fundador amb molta dignitat i fins i tot, vull dir, augmentant també una mica l'activitat, no? I té, a l'hora de fer una xerrada, una conferència, a part de la capacitació professional, té un element que crec que és important, que és molt bon comunicador, no? Vull dir que això sap transmetre passió, sap engrescar l'auditori, i això ho comprovareu ara, ja no poso en un compromís, però jo crec que és així, no?
i bueno, ja són, crec que són elements importants. I després una altra cosa que jo ja voldria dir per anar acabant és que en això sempre el casc jo m'agradaria que es consolidés una mica la seva tasca, també una mica parafrasejant unes paraules del Julià Guillamón, que parlant de l'època de la Mancomunitat deia, o esmentava, dir, home, quan l'arqueologia era important pel país, jo espero que l'arqueologia torni a ser important pel país i després el cas tingui la dotació que es mereix i pugui fer tota l'extensió encara millor del que ho fa ara, que ja déu-n'hi-do el nivell. Per tant, Gustau, sedueix a l'auditori i endavant. Primer de tot, moltes gràcies per les paraules per aquesta introducció del director del Museu d'Arqueologia de Catalunya. I bé, doncs, aquesta xerrada volíem fer-la, evidentment és una xerrada que està vinculada a aquesta exposició que es va inaugurar a Barcelona, que ha estat aquest mes i que estarà aquest mes de febrer aquí al museu. I si l'exposició era Història d'un naufragi, doncs bé, nosaltres, com som els arqueòlegs, com el que volíem explicar era l'arqueologia i la feina que hem fet en aquest jaciment, tota la feina feta tant en el jaciment com després a posteriori, al laboratori, al magatzem, als arxius, doncs li van voler posar aquest títol de Història d'una excavació, jugant amb aquest títol de l'exposició. Aquest vaixell, el del Tebre 1, realment és un vaixell completament nou perquè el vam descobrir, es va descobrir el 2008. Això, per lo que és l'arqueologia subaquàtica, és una meravella, perquè realment és que fa dos dies que vam poder actuar en aquest vaixell, un vaixell que estava colgat, que mai ningú hi havia actuat i que per tant no va patir mai cap espoli. I això és molt important perquè a casa nostra, als anys 70, 60, 70, va haver un espoli importantíssim a tota la costa, ja ens ho explicava bé a l'altra xerrada en Xavier Nieto, que va fer que gairebé un 90% dels jaciments arqueològics subaquàtics que coneixem nosaltres, que tenim nosaltres documentats, han estat espoliats. I per tant, part de la informació l'hem perdut per sempre. En aquest cas no, en aquest cas va ser en Carlos Somolinos, un pescador, i aquí li podeu veure la cara, que sempre va bé, doncs, la gent que dona aquesta informació, com a mínim que tingui el seu moment i que tingui el seu reconeixement. Doncs un pescador d'Amposta, que ell és un marinista, llavors una barca d'arrossegament va enganxar unes xarxes al fons del mar, el van contractar per treure aquestes xarxes del que semblava que seria un brut, un espai de pedres, i ell quan es tira l'aigua, doncs el que descobreix realment és que no és cap brut, sinó que és les restes d'un vaixell enfonsat. Un vaixell enfonsat que encara conservava bona part del vaixell i sobretot el seu carregament. Un carregament que estava format, doncs ja veieu, amb aquestes imatges, aquestes són imatges gairebé de la primera actuació que es va fer sobre el vaixell, doncs amb tot el carregament, sobretot, ho podeu veure aquí, bales de diferents calibres, bales de fusells, bales de canons, amb una sèrie de barrils, com en aquest cas una bota, en aquest cas de pólvora. Nosaltres, si ell va donar la coneixença de que aquest vaixell havia aparegut i ho va fer, ara me'n recordo, crec que va ser al juliol, nosaltres 15 dies després ja estàvem amb el vaixell, amb el Tetis, amb el nostre vaixell amb el qual fem arqueologia subaquàtica, és la nostra plataforma de treball, ens posem a sobre dels jaciments i podem tenir totes les eines que necessitem a la vertical mateixa del jaciment. Vam anar a fer una primera valoració de la troballa, i vam trobar que pel bon estat de conservació, que deia, mai havia patit cap espoli, per l'alt valor científic realment d'aquesta època, i no s'havia excavat cap tipus de carregament en tan bon estat en tot l'estat espanyol, no només a Catalunya sinó a totes les costes espanyoles, i principalment pel risc de destrucció,
perquè aquest vaixell havia passat alguna cosa amb ell perquè aparegués el 2008, es va decidir actuar amb ell ràpidament, es va preparar primer es va fer una petita actuació el 2008 de protecció d'aquell vaixell, i després ja van començar les campanyes d'excavació que encara no han acabat. He posat aquí el 2015, però que ha de continuar perquè encara no hem acabat l'excavació. Per què el vaixell? Per què les raons de la troballa? Realment el problema és, i ho sabeu, el delta de l'Ebre està en regressió, sabeu tot el tema de l'aigua, la manca d'aportacions de sediments que està fent l'Ebre a aquest espai, a aquest territori, i això fa que el delta retrocedeixi. I això que s'ha vist, que està comprovadíssim a terra, és més acusat a sota aigua. Evidentment són sorrals, per tant, si el sorral de superfície està desapareixent és perquè el sorral que està al fons del mar encara desapareix més ràpid. I per tant, doncs és el que ha passat, la sorra ha desaparegut i realment ha aparegut aquest vaixell, aquest carregament, com si fos no un bolet però gairebé. Per una banda, a sota l'aigua tot el material orgànic es conserva d'una manera extraordinària, i ho sabem perquè hi ha altres jaciments a Catalunya, com per exemple el poblat de la Draga, un poblat neolític, que el material orgànic es conserva des de fa 6.000 anys. Però a nivell d'aigua marina, en el mar, existeix un cuc que es diu Teredonavalis, que viu dins de la fusta, es menja la fusta, està considerat entre xilòfag i vividor dins de la pròpia fusta, que fa que aquesta fusta, tot i que es preservi bé dins de l'aigua, acabi desapareixent. Nosaltres, a sota aigua, trobem aquells materials orgànics que queden coberts per sorres o fangs, on allà no puc viure aquest cuc. I això és el que li va passar a aquest vaixell. Aquest vaixell va quedar colgat per les aportacions de l'Ebre, des del moment de l'enfonsament fins ara fa relativament poc, on ha començat a descolgar-se, i és quan nosaltres l'hem vist. I per això s'havia d'actuar amb ell, perquè si no, ja no només tenia un perill de destrucció antròpica, és a dir, que vingués gent i l'espoliés, sinó que tenia un risc, i té encara un risc, de desaparició simplement natural, per culpa d'aquest teredo, per culpa dels temporals. El primer any d'excavació, el 2009, vam començar per la part de popa del vaixell. Per què? Perquè és normalment la zona noble del vaixell, on estan els oficials, i era on podíem trobar objectes que ens donessin cronologies, que ens donessin inscripcions culturals, que ens donessin per què, la resposta a la pregunta per què i quan s'havia enfonsat aquest vaixell al delta de l'Ebre, perquè finalment és el que necessitem els arqueòlegs. Vam començar a la zona de popa. Al llarg de tota la xerrada aniré posant un petit esquema d'un vaixell més o menys d'època, perquè també vostès es puguin anar situant en les zones on anàvem excavant, vagin situant també objectes i elements. Aquí, per exemple, aquesta part d'aquí seria la roda, realment és el codàs de la zona de popa, és aquesta peça, que ara tinc un ratolí, es veurà millor, és aquesta peça d'aquí, és per anar-nos situant en cada una de les fotografies. I també perquè aquí poden veure l'arqueòleg aquí dins, perquè es donin també compte de lo que són les dimensions del vaixell. El vaixell hem excavat, aquest any hem acabat fins a la zona de proa del vaixell, i perquè es facin una idea, té unes dimensions, arriba fins als 35 metres d'eslora. Per tant, és un vaixell important. Però és més fàcil veure amb la gent i amb els arqueòlegs que estan treballant, veure aquestes dimensions i veure aquests percentatges. I només començar a excavar la zona de popa del vaixell, ja vam trobar la primera peça extraordinària, que va ser el timó. Normalment els timons, quan un vaixell s'enfonsa o embarranca, doncs surten, aquí veiem la imatge anterior, això serien les femelles, a veure, aquí, veieu aquí, és la femella del timó, aquí van els mascles, és la femella és la que està en el codast, el mascle és el mateix del timó que serveix perquè giri, perquè faci d'eix. Doncs normalment surten de mare, i el timó, com és fusta, acaba surant i se'n va cap a la platja.
Els timons tenien normalment unes cadenes que servien per... Ah, mira, fantàstic. Gràcies. Aquí és la... Aquí. Això seria la cadena que servien per unir-lo al vaixell, en el cas que es desenganxés el poguessin tornar a unir. Pues en aquest cas les cadenes van fer la seva utilitat i el vaixell va embarrancar i va conservar el timó a sota mateix del vaixell, va quedar enganxat a sota del vaixell. I aquí veieu, ah mira, puc utilitzar aquest, i aquí veieu la imatge que us comentava amb la reproducció del que seria el timó en relació a tot el vaixell. Un timó en el qual tenim fotos, tenim fotografies de parts del mateix timó amb tota la cobertura típica de coure d'aquesta època, i això és el dibuix arqueològic de la peça sencera, i perquè veieu aquí no hem posat una escala arqueològica que seria el que tocaria, sinó que hem posat una persona, un dibuix d'època de persona d'un metro 75. És perquè us feu una idea de la relació del timó. El timó fa 9 metres i mig de llarg. Penseu que és una peça arqueològica, si la traguéssim i la volguéssim exposar dreta, només hi haurien dos espais museístics a tota Catalunya on la podríem exposar. Un seria el marítim, perquè és una drassana, i per tant com a drassana és lògic que hi entrés, i l'altre, que no ho havíem pensat mai, però que també seria l'altre espai, seria l'església de Sant Pere Galligans, perquè evidentment és una església, no per una altra cosa. El vaixell, una vegada van començar la part de popa, van seguir amb tot l'estudi i l'excavació del carregament. I aquesta fotografia ens agrada molt als que vam treballar en aquest jaciment, perquè normalment els arqueòlegs, tant terrestres com subaquàtics, el primer que hem de fer és extreure sediments, i en aquest cas el que vam haver d'extreure primer va ser una capa completa i sencera de bales de plom, al voltant de 3 tones de bales de plom que vam haver d'anar traient, i entre les quals, i aquí ho podeu veure, aquest arqueòleg que està treballant aquí amb una xarxa, amb un sedàs, perquè entre les bales també hi havia restes arqueològiques, botons, el tinter, per exemple, que va aparèixer entre les bales, o sigui, podien anar passant absolutament qualsevol objecte que avui, gràcies al bon treball dels arqueòlegs i aquests sedassos, estan a l'exposició i no van passar per la màniga de succió. El carregament que era principalment? Caixes de bales de plom, barrils de pólvora i bales, caixes de munició, sobretot de el que seria metralla, el que serien bales de metralla, el que se li deien salers, i després bales de canó de tots els diàmetres, de tots els calibres, fins a arribar a les bales de morter, les bales grosses de morter. Aquí veieu imatges de com anaven les caixes que en alguns cops es conservaven part de la caixa, altres caixes perfectes, i altres simplement les boles de canó que havien perdut la caixa i que estaven, com en aquest cas, això seria una caixa de dos, que ja la caixa s'ha perdut i les bales han quedat concrecionades en elles mateixes. I aquesta imatge l'anirem veient, seria carregament de bales a granel, que són bales de morter, ja directament sense caixa, perquè cada una pesa uns 40 quilos, amb la qual cosa ja directament no feia falta posar-li gaire caixa. Com a carregament també us comentava barrils, en aquest cas de bales de fusell, realment aquests són els barrils que es van trencar i van fer que les bales quedessin desperdigades per tot el vaixell, i després també caixes de pólvora. En aquest cas també es pot veure com caixes que només i exclusivament portaven pólvora. També és important aquesta marca d'aquí, que és el arrow típic de l'armada anglesa i que és el signe de propietat de l'armada anglesa. Tots els objectes que porten aquesta arrow, aquesta fletxa, significa que són propietat, que estan fets els arsenals de la Marina Britànica. Per tant, ja ens apuntava força aquest tipus de carregament d'on podia provenir. També era important, a mesura que vam anar fent l'excavació, era no només veure què transportava el vaixell, sinó com el transportava.
entendre l'estiba d'aquest vaixell. L'estiba, per qui no estigui basat aquest terme nàutic, és la forma de l'estructura de posar la càrrega dins d'un vaixell. I és molt important això. Per què? Doncs perquè si vosaltres a un patró li pregunteu quan surt a la mar què és el que més por li fa de sortir a la mar, us dirà sempre un moviment de càrrega, un corriment de càrrega. Per què? Perquè això és el que fa que el vaixell perdi l'estabilitat. Un vaixell està dissenyat per tenir una estabilitat i aguantar les onades. Està dissenyat, els dissenyadors fa anys que hi treballen i són bons, però en el moment que tens un moviment de càrrega, aquesta estabilitat canvia, els punts de gravetat són diferents i llavors fan que el vaixell pugui volcar. És aquest un problema gravíssim, però llavors el vaixell se'n va avall. Doncs això és, aquesta forma de posar bé la càrrega és l'estiba. I aquí la podíem veure perfectament perquè trobem, veieu, és com un gran puzzle on cada element està enganxat a un matre capiculat i no es mou. D'acord? Aquí veiem tota l'estiba sencera, veieu barrils cap a un costat, cap a l'altre, veieu, per agafar tot l'espai sense que es mogui res. I nosaltres vam anar desmuntant aquesta estiba gairebé com haguessin fet els mariners quan el vaixell hagués arribat a bon port. No, no en aquest cas, però veieu aquí els barrils com els anem desmuntant i com anem desmuntant tota l'estiba fins a arribar a tenir aquests més complets que després han anat al laboratori. Uns barrils que vam tenir la gran sort de que encara conservessin la tinta en les tapes dels mateixos barrils. I aquí doncs us ensenyo una miqueta, a veure, giro així. Això són barrils de bales de fusell. Nosaltres els vam obrir, vam veure que hi havia les bales de fusell, les vam comptar també, i ara us ho explicaré, però és que a sobre aquí tenim la tapa, tenim l'escriptura, i aquí us fan, això és un calc directament, que us podem llegir, Company No. 3, Musket Balls, Cartwrights 500, i en cada una d'aquests barrils que nosaltres vam obrir sempre vam trobar 500 bales, sempre. I el més important és que la data de tancament, novembre de 1810, i la signatura del mestre Armé, que era el que realment donava fe, és el notari, una mica, el que donava fe de lo que hi havia dins i les bales, la quantitat que hi havia dins. Per què? Doncs perquè és importantíssim. Quan tu estàs en un conflicte armat que tens a l'altra trinxera o tens a l'altra muralla a algú contra el qual estàs lluitant, és importantíssim que aquell barril porti les bales que diu i sobretot que porti bales. Clar, imagineu-vos-ho. I per això la frase aquella molt típica de reclamar el mestre Armé. Clar, tu quan estàs allà al mig i aquella no és el que és, clar, és aquesta frase de reclamar el mestre Armé. Doncs aquesta és la signatura. També altres elements que vam trobar en aquest carregament, caixes, en aquest cas d'espoletes que servien per les bombes, per les granades. Aquí diferents caixes de munició i sobretot caixes que us comentava abans, caixes de bales de fragmentació o llaunes de fragmentació, hi ha de diversos tipus. Aquí veieu, és una llauna on dins hi havia unes boles, com la podeu veure aquí, que la llauna està una mica més malmesa, són boles una mica més grosses que les bales de mosquet, això es ficava directament dins del canó i el que feia era fragmentar i per tant obrir tot el poder de fer mal d'aquests elements. I si portaven les bales de fusell, aquests fusells d'avantcàrrega que tots coneixeu, que tots heu vist, doncs sabeu que aquests fusells funcionaven per mitjançant una guspira. Hi havia una clau que tocava contra un ferro, això feia una guspira amb la pòlvora entrava i a la zona d'explosió explosionava aquella pòlvora amb la bala i sortia el tret. Doncs perquè hi hagués la guspira es necessitava una pedra foguera i aquí les tenim. Però clar, aquestes pedres fogueres són pedres de sílex normal i corrent que tocaven contra un ferro amb força. Per tant, cada 3-4 trets s'havia de canviar també aquesta pedra foguera. Per tant, juntament a les 3 tones de bales de fusell hi havia
unes altres tantes, gairebé hem estat comptant, aquest any sobretot hem entrat a aquesta zona dels barrils de pedres de sílex i hem comptat, evidentment no les hem comptat una a una, hem fet aproximacions, si en aquest espai entren tantes, multipliquem l'espai que tenim i surt al voltant d'un milió de peces, que es diu rapidíssim, un milió de peces d'aquest tipus. Objectes, com es comentava, doncs, totes aquestes bales de morter a granel, on fins i tot hem trobat a sobre una carronada, que parlarem després. Molt bé, una vegada vam poder treballar tot aquest carregament, ja vam estar a disposició de poder començar a incloure aquest vaixell dins de l'àmbit històric. Per un costat van començar a treballar el tema cronològic. Va sortir un canó, que el teniu aquí, començament de l'exposició, un canó de bronze amb una faixa on es veu perfectament la data 1798. Vam trobar també una sèrie de monedes, una de les quals, que és la més característica, seria aquesta moneda, l'arqueològica seria aquesta, abans de restauració. Ara si aneu al museu podreu veure la moneda gairebé com aquesta, que aquesta seria treta de catàleg, però perquè pugueu veure bé la seva inscripció, doncs veieu aquí 1811, i el més important és que, us en recordeu, Ferran VII, el desitjat, doncs en aquest cas, en aquesta moneda, encara se'l coneix, o encara ell es proclama príncep de Catalunya. Sabeu que el desitjat, doncs evidentment, quan va tornar de la seva estada a Fontainebleau, quan torna, el que fa és aboleix les Corts de Cádiz, aboleix la Constitució, restaura l'antic règim i per tant de tot això, doncs evidentment ens podem oblidar, però lo important és que aquesta moneda ens està marcant un antequem. Sabem que aquest vaixell estava dins d'aquest conflicte, d'aquesta guerra del francès a les nostres costes. L'inscripció. Primer, el que dèiem és que el carregament tenia aquestes arrows tan típiques de l'armada anglesa. Després, el vaixell, per la seva manera de construir, és un vaixell típic de la zona atlàntica, un vaixell típic, si no anglès, sí que podríem dir de la zona de la construcció del nord d'Europa i les illes. I finalment, ja si faltava alguna cosa més, vam trobar una sèrie de botons d'uniformes on veiem aquests canons, que són l'uniforme típic de l'arsenal i de l'artilleria britànica. Per tant, ja estava tot absolutament tancat. Podíem dir perfectament que aquest vaixell estava dins d'aquest conflicte i que era un vaixell d'aquesta aliança que va fer hispano-britànico-siciliota. Sempre els pobres siciliotes ens l'oblidem sempre, i en aquesta coalició, i en aquest vaixell ens ho han recordat perquè també va sortir una moneda amb el Vesuvi com a representació, una moneda napolitana. I a partir d'aquí, ja mirant els textos i revisant tota la documentació, vam arribar a la conclusió, vam arribar a entendre que aquest vaixell formava part del comboi que va sortir d'Alacant, on estaven les forces britàniques a la península, sota el comandament del duc de Wellington, i que en una sèrie d'atacs paral·lels a la vegada contra Tarragona, contra Roses i contra Barcelona, podríem dir que van arribar a fer un atac contra Barcelona, doncs l'estiu del 1813 la idea era fer atacs molt importants en aquestes zones, guanyar les places i sobretot tancar, fer una bossa als quarters generals francesos que estaven a València amb el mariscal Suchet. Aquest atac, que realment havia de ser una cosa senzilla, es va complicar
no es va al contraalmirall Silvens Canning Hallowell, havia de desembarcar a Tarragona, va desembarcar, però no va prendre la plaça, perquè justament quan ells passaven per mar a atacar Tarragona, Suchet, que està a València, ho veu i envia les tropes a correcuita, a marxes forçades, a defensar aquestes places que anaven a conquerir. Ell no ataca, ataca Tarragona però no la conquereix. Segurament el que té por no és conquerir-la, sinó després poder-la defensar. Jo crec que en Holloway al final el que li va passar és que no va tenir la capacitat o no es va veure capaç de poder defensar la plaça una vegada conquerida i decideix agafar tot el material, agafar els vaixells i tornar-se'n cap a Alacant. I en plena retirada, quan estan passant al costat del delta de l'Ebre, un temporal de llevant fa que embarranquin 18 vaixells. Això era una cosa que no és que fos habitual, però sí que estava molt ben estudiat i tenien unes tècniques molt precises per embarrancar bé els vaixells per després poder-los treure amb facilitat. I aquestes tècniques van funcionar força bé perquè dels 18 està escrit que es recuperen 13. Per tant, van fer bona feina, sobretot si contem que les tropes franceses estaven allà realment hostigant a aquests treballs de recuperació dels vaixells. Fins i tot, un dels capitans ens explica per textos que mentre ells estaven reflotant i tornant a posar operatius als vaixells, li van baixar una sèrie de pirates tortosins que van agafar a un dels capitans dels vaixells embarrancats i dos mariners. Evidentment, si mirem les fonts franceses, ja no es tracta de pirates, sinó dels bons col·laboradors tortosins que van atacar les tropes angleses mentre estaven intentant alliberar els vaixells. La qüestió és que va quedar cinc vaixells van quedar embarrancats al delta de l'Ebre. Un d'aquests vaixells és aquest que nosaltres de moment li diem del Tebre 1 fins que no trobem exactament un element que ens indiqui quin d'aquests cinc vaixells és. Els cinc vaixells els tenim documentats i tots tenen nom. Això és el que us explicava d'aquest episodi on embarranquen les 18 naus, l'anada cap a Tarragona i la desfeta aquí al delta de l'Ebre. Bé, i per arribar a totes aquestes conclusions, per entendre com treballem, doncs crec que valia la pena fer una petita parada en aquesta explicació del vaixell i explicar-vos amb 4 o 5 imatges com treballem els arqueòlegs subaquàtics. La nostra feina la fem a partir d'anar netejant aquests sediments amb aquesta màniga de succió. És una aspiradora subaquàtica realment, és com la carretilla que utilitzem els arqueòlegs a terra i a partir d'aquí anem extraient sediments, documentant les peces arqueològiques cada una al seu lloc i després fent tota la documentació i planimetria de les restes del carregament i del vaixell. Aquí veieu, normalment es treballa per parelles, dos parelles d'arqueòlegs treballant a el que seria la banda i banda del vaixell. Això seria la banda d'estribord, això la banda de babord i aquí tindríem la sobrequilla, la peça longitudinal que reforça el vaixell de proa a popa. Això seria una imatge i són les imatges idíl·liques que jo us passo perquè evidentment necessito que ensenyar-vos aquelles imatges que expressen i es veu alguna cosa. Però el 90% del nostre treball subaquàtic és aquest. La nostra visibilitat és aquesta. I això és un dia bo, relativament bo. És per això que portem tants anys treballant en aquest vaixell, perquè hem d'utilitzar unes tècniques que fins i tot hem arribat a utilitzar tècniques que utilitzen les persones invidents en el seu dia a dia per poder viure a casa seva. Nosaltres utilitzem el mateix. Quina és la qüestió? Que si nosaltres passem en aquest tipus de conferències aquestes imatges, evidentment, al quart d'hora
tothom sortiria per la porta, està claríssim. I per tant, nosaltres el que hem d'aprofitar és aquells dies de bona visibilitat per poder fer totes les imatges que nosaltres necessitem per després poder doncs, ensenyar i fer difusió d'aquest vaixell. Continuem amb la imatge. Aquí tenim un arqueòleg, després de fer tot el que és la neteja, es fa la documentació, en aquest cas aquest arqueòleg està fent una planimetria de lo que seria el pal, la implantació del màstil de popa, el pal de mitjana, i perquè veieu també les dimensions del vaixell. Veieu, això són les quadernes, fixeu-vos la mida de l'arqueòleg en relació al vaixell. El carregament, gairebé tot el carregament, el que fem és una documentació a partir de fotografia, perquè és molt més senzill, molt més ràpid, sobretot perquè són coses que són absolutament repetitives. Les caixes són totes idèntiques i l'únic que necessitem és tenir les diverses variants de caixes per després, a partir de la fotografia, anar posant i reproduint aquest carregament. Què passa? La fotografia és el que dèiem. Bueno, és justeta la visibilitat degut al sediment, degut a que estem realment a les boques del riu. Què hem fet? Doncs ens hem fet uns grans especialistes en retoc fotogràfic. Són fotografies que no serveixen per publicar, que no serveixen res més que per treballar i poder nosaltres, a partir de canviar absolutament els colors de la fotografia, poder, és la mateixa, aquesta és la mateixa que aquesta, pogués saber. I aquí veieu, per exemple, el tipus de caixa, i aquestes caixes són d'aquestes, aquí són tot de les llaunes que us explicava abans, les llaunes de bales de fragmentació. Més imatges perquè pugueu veure doncs, les caixes de bales, les bales que van de dos en dos, de tres en tres, depenent del calibre. Tot el material, absolutament tot, el material que conforma el carregament sempre es numera, se li posen uns números de referència perquè així podem documentar i tornar a fer una altra vegada sobre la nostra planimetria tot el que és i el que era el carregament. Penseu que totes aquestes caixes després van desplaçades. Unes han anat a conservació i les altres simplement s'han quedat en el mateix espai on les vam trobar, però al costat del vaixell per poder treballar i estudiar les restes del vaixell mateix. També hem utilitzat un quadre de dibuix que ja utilitzem habitualment. Són quadres en els quals utilitzem les coordenades cartesianes per fer dibuixos a escala. Aquí veieu, això seria un metro quadrat i això seria tot el que és l'estiba del propi vaixell. Això són els resultats. Els dibuixos que fem generalment a mà amb paper de polièster, enganxats uns amb els altres, i això, veieu aquí, el que seria la part de popa del vaixell amb la quilla. I tot el que seria el vaixell, tots aquests vaixells sempre tan grans, la popa queda reblincada, queda caiguda cap a un costat, i la resta del vaixell queda més o menys com entenem tots que és un vaixell. I aquí tenim, per exemple, tot el que són les taules de la bodega, per aquí caminaven els mariners, fins al punt de trobar fins i tot aquí un grafiti, una escritura, que algú devia saber. Encara no hem entès què vol dir, però segur que un dia acabarem entenent, que, i segurament serà una gràcia o alguna cosa així, d'un mariner dins de la bodega. Aquest any hem provat una tècnica nova, que és dibuixar a partir d'una tablet subaquàtica. Som el primer equip d'arqueologia subaquàtica en el món que ha utilitzat una tablet, se l'ha enviat a sota aigua i hem estat treballant i fent documentació, ho veieu aquí, dibuixant directament amb un ordinador, realment és un ordinador subaquàtic. Això ho hem fet juntament amb la Universitat de Southern California de Los Angeles. I bueno, estem contentíssims de poder, per fi, en l'era digital i on tothom, qui més qui menys, utilitza un ordinador per treballar, doncs nosaltres a sota aigua no en podíem tenir. D'acord? I per tant ara per fi ja hem pogut passar aquesta fase. Doncs
una vegada més o menys heu vist una pinzellada de com treballem, anem a veure què hem trobat. Què hem trobat? Sobretot a la zona dels oficials. A la zona dels oficials hem trobat tot allò que té relació amb la navegació, amb els càlculs de navegació i amb càlculs d'artilleria. I aquí tenim un dels exemples més clars. Això és una eina doble. Per un costat, aquesta banda d'aquí, això és un calibrador de canons, d'ànima de canons. Realment és una eina com les que s'utilitzen ara, per mesurar diàmetres interns. Amb la característica de que a la punta tenim per un costat els calibres anglesos i per l'altre els francesos, per si aconseguien un canó de l'enemic, que era normalment sempre aquestes dues potències que estaven a la grenya, diguéssim, doncs poder utilitzar-los. I per altra banda, en aquesta banda d'aquí, realment és un compàs de Galileu, un compàs de proporcions, i és el que és realment la calculadora de l'època. I això anava amb una sèrie de compassos petits que també hem anat trobant. Seria això, la calculadora de l'època. També a la zona d'oficials, elements de navegació, el filtre del sextant. Aquests filtres que serveixen, sabeu que el sextant el que mesura és l'angle que hi ha entre el sol i l'horitzó a unes hores determinades, però si tu amb l'ull nu mires el sol, aquest còmput el faràs dues o tres vegades, a partir de la tercera se't cremarà la retina. Utilitzaven aquests filtres precisament per fer d'ulleres de sol, entre cometes, per evitar que el sol acabés cremant la retina de la persona que estava utilitzant el sextant. A la zona dels oficials també vam trobar el tampó del que segurament serà el capità d'aquest vaixell, de Chambers, veieu el tampó, és realment com una petita. És una petita impremta, veieu que té una rosca i se li van posant les lletres que un decideix. Nosaltres vam buscar a la Marina Britànica a un tal de Chambers i vam trobar un David Chambers que el 1810 estava a mitja paga. Què significa això? Que estava com en la reserva. Per què? Perquè havia perdut un vaixell de guerra. L'havia perdut, havia acabat sent presoner i havia fet un intercanvi que feien d'oficials i havia tornat a Londres. Per tant, que el 1813 estigués comandant un transport seria completament possible. Però finalment encara no sabem, no hem trobat la documentació en els arxius anglesos. Normalment treballem amb Kew, que és on tenen tots els arxius de la Marina Britànica. També elements propis de la cuina, ceràmica, l'esponja, una esponja dels oficials. Realment vam estar preguntant entre tots els pescadors de la zona de Deltebre si havien vist alguna vegada esponges com aquestes. No és una esponja autòctona, i per tant és una esponja del propi vaixell. Una bossa de monedes, trobada també entre les estances dels oficials, o fins i tot un serró. Veieu aquí un serró perfecte, fins i tot amb els elements de ferro aquí i la banda per passar-se-la. I també a la zona dels oficials vam trobar un dels elements, entre cometes, claus, una peça estrella d'aquest vaixell, que és un conjunt d'ampolles, de les quals, que vindria a ser com una caixa d'ampolles, de les quals una encara conservava el tap i encara conservava el vi a dins. Evidentment això ens va moure força, vam anar a fer unes cates analítiques, ens van dir que podia ser un vi de procedència alacantina, un fondillon, vi típic d'aquesta zona, i per tant ràpidament ens vam posar en contacte amb la denominació d'origen Alacant, els quals van flotar un autobús de bodeguers actuals que treballen al fondillon, i després d'unes analítiques que van voler demanar expressament, van decantar, van veure que es tractava d'aquest fondillon i han sigut un dels partners en aquesta exposició del vaixell de Deltebre. I per això la primera itinerància es va fer a Alacant. També entre les zones dels oficials vam trobar un conjunt important de monedes russes, 86 monedes russes,
que ens estaríem parlant de la marineria, segurament portarien mariners russos, ja ho feien habitualment els anglesos aquest tipus d'actuacions, i serien la soldada per pagar aquests mariners. I fins i tot l'ampolleta, el rellotge de sorra, on es dividia i s'organitzava el dia, les hores del dia, amb les guàrdies dels mariners. Aquí fins i tot amb el tap de suro. Per tant, si haguéssim trobat la peça sencera, l'haguéssim trobat en plena de sorra i sabríem quin temps calculava aquesta ampolleta. I un altre objecte també molt interessant, que és un element, aquí veieu, sembla un jutge de pau d'aquests calvinistes o anglicans, que es posava content en algun moment donat, segurament quan es movia cap a un costat. Si us fixeu en tots els elements que us he anat ensenyant, gairebé tenim sencera la taula del capità. I van voler doncs, posar tots els elements, posant a trets únicament la taula, la carta nàutica, doncs quedava millor, però tota la resta són objectes trobats en aquest vaixell. Des del tinter, el llapis, l'ampolleta que jo us he ensenyat, diversos elements, fins i tot penseu que les cartes nàutiques en aquella època eren un bé molt preuat del capità, ara les anem a comprar a la llibreria nàutica, però llavors cada un tenia les seves cartes. I per tant tots els càlculs que s'havien de fer, que es fan encara ara, doncs el que feien era fer-los en les pedres de càlcul, veieu aquí una, i després es passaven a net a la carta nàutica. I la pedra de càlcul també doncs, es veu en tangents, com s'han buscat tangents, com s'han buscat diferents elements per situar el vaixell i la navegació. A nivell d'arquitectura naval, com us comentava, és un vaixell típicament anglès, sobretot per aquest tipus d'elements que veieu aquí, són elements d'unió de les fustes del vaixell amb cabilles també de fusta, una tradició típica atlàntica, que tampoc no entrarem perquè ens podríem estar aquí una o dos xerrades. A nivell d'arquitectura naval, important la paramola a l'arbre mitjana, aquí el veieu amb l'arqueòleg dibuixant-lo, i sobretot una estructura molt important, una estructura d'estiba que servia, creiem, és una estructura que està posada a un costat i un altre, que el que feia era revestir tota la part inferior del vaixell d'unes graves a sobre de les quals es posava el carregament. Creiem que la funció d'aquesta estructura era evitar que la humitat que hi ha en tots els vaixells afectés aquest carregament tan delicat. Per què? Doncs perquè si se't mulla la pólvora, si se't mullen les bales de canó que es rovellen, després no entraran bé dins de l'ànima del canó. Doncs etcètera, etcètera. Aquests elements fan que necessitin aquesta estanqueïtat de la zona d'estiba del vaixell. Aquí veieu un altre element d'aquesta capa de segell, totes aquestes graves, i el més important és que les graves quedaven tancades com dins d'un mamparo, dins d'una sèrie de fustes, les quals no estaven enganxades a res. A nosaltres, a mesura que anàvem traient aquestes graves, aquestes fustes es anaven movent. Per tant, era una construcció efímera del vaixell. No estava pensat per aguantar sempre, per si no simplement li haguessin passat tres pernos de bronze i hagués quedat per sempre. Era una qüestió segurament relacionada amb la càrrega del darrer viatge. Aquí veiem un arqueòleg netejant aquesta estructura d'estiba amb les fustes que ja veieu que les hem anat traient perquè és que simplement no s'aguantaven. I entre aquestes graves van aparèixer sobretot sabates. En aquest cas una sabata petita o fins i tot la bota que podeu veure de cuiro en molt bon estat de conservació que també està dins de l'exposició. També vam arribar a la paramola de l'arbre mestre, a la implantació, on sempre hi ha a la part de popa d'aquest espai la bomba d'aixugada, una bomba de pistons d'on es treia aquesta aigua que anava cap a dalt. Els vaixells absolutament sempre fan aigua. I ja anant cap a proa, tot el que seria la zona de bales de morter a granel i on han aparegut tres carronades. És aquesta peça d'aquí, d'artilleria, de defensa del mateix vaixell. Un canó molt petit, de
de defensa d'últim moment. Quan estan a punt de fer un abordatge, es dispara amb aquest vaixell molt potent, molt curt, que fa molt de mal al vaixell que està davant. A la part de proa, ja a proa de tot del vaixell, hem entrat a lo que seria la sala de l'estiba de barrils de pedres de sílex, el que es comentava, i també, molt important, la sala de caps de reserva. Gairebé un quilòmetre de caps de tots els gruixos, fixeu-vos aquí, aquest cap, el gruix que té en relació a les mans de l'arqueòleg, però metres i metres i metres de caps que simplement estaven dins de la sala de caps. Tots els vaixells tenen la sala de caps perquè són caps que es poden trencar i s'han de reposar. Aquí us hem posat una imatge de com era les carronades, aquest vaixell, aquest element de defensa, aquest canó petit, i també altres objectes que han sortit en aquesta zona de proa, com són una ploma amb tinter de campanya, està desmuntat, però això seria el tinter, això seria el mànec de la ploma, aquí veieu la ploma i aquí és on aniria la tinta. Tot anava tancat a rosca perquè no es perdés la tinta i es pogués utilitzar. Aquí veieu la rosca que tancarien aquí. Està en procés de conservació encara. La vitola de bales de canó, això sí que com era de bronze es va poder posar ràpidament a l'exposició una vegada trobat, on en aquesta vitola serveix per mesurar les bales, els diàmetres de les bales. I aquí teniu tot el que són els diferents calibres de les bales. Encara és mòbil, encara es pot moure, es pot utilitzar com el primer dia. I després uns elements que són raspalls de diferents tipus i funcions que estaven associats als animals de tir que podia tenir el comboi. I una sèrie de barrils que també hem trobat amb elements dels gunners driver, que significa els que transportaven els canons. Tant cabassades dels més que les cavalls de mules, cabassades de mules, mantes de mules i les xapes d'aquests gunners drivers. I entre una de les peces característiques que també està dins de l'exposició seria la campana del vaixell, l'element on generalment està el nom del vaixell i que nosaltres vam estar fent radiografies, netejant, fent absolutament de tot, i per desgràcia, per nosaltres com a arqueòlegs, encara no va sortir aquest nom d'aquest vaixell. Aquí, perquè veieu una mica com anem trobant, això serien imatges d'aquest estiu passat, com anem trobant les coses. No realment, a la zona de proa està tot molt més malmès, no es conserva tan bé l'estiba. Aquí veieu una mica és un totum revolutum, amb aquests caps, aquestes fustes, el que ens obliga a nosaltres a ser molt més curosos a l'hora de fer tota la documentació per després entendre com anava en aquesta part del vaixell tota l'estiba. Aquí veieu una carronada que estava al final del vaixell. I aquí el que seria la implantació del pal ja de proa. I elements, aquí a la zona de proa, hem trobat la zona realment de la cuina, el que seria pròpiament la cuina, i ho hem sabut que era la cuina per dos motius. Una, hem trobat una gran quantitat de carbó per utilitzar, no carbó utilitzat, perquè en aquella època les cuines anaven a carbó i portaven sacs de carbó. Segona, perquè hem trobat ossos d'animals amb marques d'escorxament, per tant no portaven els animals vius, per el que hem pogut veure, sinó estaven escorxats, segurament salats, perquè aguantessin més temps, amb totes les marques perfectes d'escorxament. I després hi ha elements més personals, més de la marineria, com són pipes i sobretot aquest objecte d'aquí, que és un porta-retrats perfecte, amb tot el seu marc, la fusta de darrere i això que fa iridescències, que és el vidre. És una pena perquè segurament, i si us fixeu la fotografia, hi ha aquestes restes a la fusta i això segurament és el dibuix. Per tant, és molt difícil conservar-lo,
tot el que és la sedimentació de l'Ebre també ha actuat sobre aquest paper, però si no, fins i tot podíem haver trobat, qui sap si, la nòvia d'un dels mariners, la mare o la família, però que realment hagués estat en aquest portarretrats. També aquest any va sortir una de les àncores de proa del vaixell, també 3 metres d'àncora, o sigui, poca realment important, igual que tot el vaixell. I ja per acabar, d'una manera molt ràpida, explicar que no només hem estat treballant a sota aigua, sinó que aquest vaixell va quedar embarrancat, realment, no es va enfonsar pròpiament, va quedar embarrancat, i part de les peces del vaixell que van quedar en superfície, durant els següents dies o següents anys d'estar el vaixell embarrancat allà, segurament gent el va arrencar algunes peces, o fins i tot el mateix mar va anar trencant, i trobem una sèrie de peces d'aquests vaixells a la platja també. A mesura que nosaltres vam arribar al Delta de l'Ebre i vam estar treballant, doncs la gent ens va anar explicant objectes que ells havien anat trobant per les platges del voltant. I aquí veieu doncs una peça que seria una part de la proa. Aquí veieu aquí, amb el mateix sistema constructiu, veieu aquí les peces, les unions amb cabilles, que segurament formaria part, si no ve del nostre del Tebre 1, sí que, això és molt difícil d'assegurar, podríem dir-ho, però és molt difícil, seria d'un d'aquests 5 vaixells, una a la platja del Serrallo, l'altra a la platja a l'illa de Buda, en aquest cas. Tot aquest material requereix un llarg procés de conservació que estem portant a terme al laboratori que el CAS té a Girona. Aquí veiem un liofilitzador, gairebé totes les peces es liofilitzen, perquè si no aquestes peces, aquest material orgànic, està completament amarat d'aigua, i el que li passaria és que si el traguéssim directament d'un ambient aquàtic a un ambient aeri, desapareixeria ràpidíssimament i sense possibilitat de reversió aquestes peces. Una, van fer la prova i teniu a l'exposició, van fer les fotografies de com es anava degradant una fusta en 21 dies. De ser una fusta perfecta a ser en 21 dies pols, realment pols. Ho van fer per tenir un exemple didàctic. També estem treballant amb tot el que és el tema de metalls, sobretot amb electròlisi, en aquest cas això és la carronada, una de les carronades que ha sortit, que s'està treballant per poder-les posar un dia a la vitrina. Això seria el material una vegada acabat, aquestes boles, i us recordem que això era com les anàvem trobant a sota l'aigua. Del Tebre 1, la història d'un naufragi, aquesta és l'exposició, aquesta és la nostra xerrada com a arqueòlegs, és la fi per la qual hem fet aquesta excavació, per poder presentar al públic totes les nostres troballes, pensant sempre que és una exposició que es va fer a meitat dels treballs arqueològics, és a dir, que encara, per exemple, no podem dir el nom del vaixell, encara hi ha molt material que ja no està ni tan sols a l'aigua, estan als laboratoris de conservació, com aquests objectes que us he presentat en fotografies, però que no estan dins de vitrina. Aquí, doncs, perquè tingueu una petita imatge de lo que és l'exposició, i amb la idea sempre d'apropar, intentar ser el més entenedors possibles i apropar al màxim l'arqueologia, i en aquest cas l'arqueologia subaquàtica, a tots, absolutament tots els públics. Del Tebre 1, la història d'un naufragi, moltes gràcies per la seva atenció. Jo la meva idea era intentar fer 45 minuts, m'he allargat una miqueta, i intentar deixar 10 minutets de preguntes. Jo crec que si algú té ganes, alguna coseta ha quedat en el tinter. A veure, les restes de la platja estan cobertes de sorra, de la mateixa platja. Llavors, les que tenien perill les hem tret, ja no estan a la platja, i les que estaven en unes platges, perquè heu de pensar que el Delta de l'Ebre
hi ha força platges que estan protegides, que no s'hi pot accedir, a no ser que es tingui un permís especial, etc., però que no es pot accedir. Per tant, les que no es pot accedir, directament hem deixat les fustes en allà, si s'han conservat 200 anys, confiem que... A veure, nosaltres, abans de començar l'exposició, el que vam fer va ser donar coneixença al govern anglès de que hi havia aquestes troballes. I realment Espanya va signar la Convenció per la Protecció del Patrimoni Cultural Subaquàtic de la UNESCO, vam refrendar aquesta convenció i per tant aquesta convenció ens diu que és aquests els passos els que hem de fer. Nosaltres ho vam fer i vam rebre la contesta del govern britànic dient que no li interessava per res aquest tipus de troballes. A veure, jo sempre en aquesta resposta, a aquesta pregunta jo sempre dic el mateix. A nivell tècnic, nosaltres som capaços de fer-ho. És una qüestió de pressupost. Llavors, quina és la qüestió? Per extreure aquest vaixell, s'hauria de fer, primer de tot, un espai museogràfic digne d'aquesta troballa. S'hauria de fer un espai museogràfic digne d'aquesta troballa. Després s'hauria d'extreure i fer tot el procés de conservació, que per un vaixell de 35 metres és realment una cosa important. És important, estem parlant ja d'uns quants zeros a darrere. I per tant, ara mateix, no és que no existeixi la voluntat, és que tampoc creiem necessari, com està ara mateix la investigació, per extreure aquest vaixell i portar-ho en un museu. Creiem que hi ha altres vaixells més interessants a nivell de construcció naval que ens poden donar molta més informació i que segurament la seva extracció suposa un cost molt, no tan disparatat per les arques públiques. I també pensant que és un tipus de construcció molt característic, que és el mateix sistema de construcció que s'utilitza el Mary Rose, és el mateix sistema de construcció que té el Victory, tots aquests estan, amb la qual cosa realment si algú volgués veure aquest sistema de construcció té exemples en altres països per poder-ho visitar. Bona tarda. Has parlat del timó que es podria exposar a les Drassanes o a Sant Pere de Galligans, però on és ara? No, ara està sota aigua. Sí, sí, ara està sota aigua. Però la intenció és treure-ho? A veure, la intenció segueix sent la mateixa. Segueix sent que si hi ha una voluntat de poder exposar aquest timó, juntament amb, evidentment no es posaràs el timó perquè sí, sinó amb tota la... les restes del vaixell, nosaltres el podem treure i podem treballar-hi. Fins i tot ara mateix estem treballant amb un timó més petit, de 6 metres, per començar a veure les problemàtiques que pot tenir a l'hora de conservar, però en principi no hauria de tenir massa problema. És una cosa bastant... El timó només és una cosa entre cometes senzilla. Que anem trobant. Una altra cosa que he observat és que hi havia aquestes botes petites que unes tenien cescle de fusta, que jo crec que és castanyer, i l'altres de ferro. Sí. Això que es transportaven diferent producte? Sí, el que ens hem donat compte és que els que porten cercle de castanyer porten les bales de fusell, mentre que les que porten el cercle que és com un llautó, no ve a ser un coure realment, és un llautó, és una cosa molt maleable, són de pólvora. I per això també, amb aquesta separació, també vam agafar un de cada per posar a l'exposició. I a l'exposició, per exemple, si quan la veieu us fixeu en aquests detallets, doncs la de pólvora és la que té
el cèrcol d'aquest llautó intentant imitar el coure, però que no és coure, i la bala, la que portaven les inscripcions, porten aquests cèrcols vegetals, que és aquest castanyer, que a més és un element que s'utilitzava molt. Les botes de vi es feia servir molt. No, això és, segurament ho tenien estipulat. Dins dels arsenals ho tenien estipulat. I això, per exemple, sí que per les guspires, hi ha una peça que està... Hi ha diverses peces que no he volgut posar i que només les veureu si aneu a l'exposició, que també és que no ensenyar-vos-ho absolutament tot per algú que no hagi anat a veure l'exposició. Doncs sí que vam trobar una sabata, que realment el que vam trobar és la sola de la sabata amb el taco, el taló, que estava fet de plom. I això és precisament per les guspires, per posar-se aquelles sabates amb taló de plom i que no fes saltar una guspira amb el ferro propi de la sabata i el vaixell. Molt bé. Vam haver de provar que la pólvora mullada ja realment no explosionés, perquè a l'exposició hi van posar pólvora i clar, el que no podia ser és que en un espai públic hi hagués doncs, un problema d'aquest amb una petita guspira elèctrica mateix. O fins i tot nosaltres, al nostre laboratori, al nostre magatzem, amb aquells barrils plens de pólvora. I no explota, no. Ja ho vam provar i no... Però sí, sí, sí que això que realment es conserva... Tot, es conserva tot. Aquest vaixell és una meravella perquè, i fins i tot, ja us dic que no us he posat totes les fotografies de tot perquè si no us hagués atabalat realment en aquesta hora de xerrada.